Durant segles, una sola família de Solsona va donar a la ciutat tota una nissaga d'apotecaris, metges i adroguers. La família Pallarès és coneguda sobretot per la farmàcia que durant més de 400 anys va regentar el centre històric. Dels seus morters, alambins, fogons, en sortien infusions, maceracions, cordials o destil·lats, recollits molts d'ells en la nombrosa documentació que la família va aconseguir atresorar. L'armari en el qual ens fixem va ser adquirit el 1920 pel Museu Diocesà de Solsona als descendents de la nissaga. Amb les portes tancades, l'armari ja ens dona molta informació del seu contingut arborístic, principal actiu dels apotecaris. A sobre dels gerros de flors destaca l'escena més representada en armaris i caixes catalanes des del segle XV. En els mites grecs, quan la deessa Juno dona el pit a Hèrcules, es perd una gota de llet que es transforma en un lliri blanc. L'imaginari cristià el conserva com a símbol de puresa i és la flor que l'arcàngel Gabriel entrega a la Verge Maria. En aquest cas, la pintura podria haver estat concebuda en origen com una sola taula on s'hi hauria representat el conjunt de l'escena. L'interior d'armari està reservat als patrons del gremi d'apotecaris. Sant Cosme i Sant Damià són els sants guaridors més importants del cristianisme. La tradició explica que eren bessons i així se'ls representa, sense gaires pistes per saber qui d'ells és en Cosme i qui en Damià, ja que sovint porten objectes i elements diferents o intercanviats. Pel fet que eren bessons, substituïren aviat el mite pagà de Càstor i Pòl·lux i van poder ser venerats fins i tot, a partir del segle IV, als temples dedicats a Esculapi. Patrons de metges, cirurgians, apotecaris, barbers, van ser invocats contra la pesta, però sobretot contra determinades inflamacions, incontinència urinària i problemes de ronyó, i és per això que sovint a un d'ells, normalment Damià, se'l representa observant un pot amb orina, en el que es coneix com a horoscòpia. Una de les representacions més habituals dels sants és amb aquesta capseta d'ingredients en pols, plantes i minerals que Sant Cosme, en aquest cas, hauria triturat amb la mà de morter que aguanta amb les mans, una versió de l'espàtula cullereta amb què apareix en la majoria de pintures. L'espai funcional de l'armari està coronat per un prestatge en frontal d'arcades on s'hi devien encabir els pots grans amb les herbes que més es feien servir. La resta està dividit en 9 postades, totes elles policromades amb motius geomètrics a les vores exteriors. Permetien encabir-hi petits recipients, probablement centenars, cadascun amb plantes medicinals o amb barreges. Sant Damià i Sant Cosme reforcen aquesta advocació arborística, representats en un paisatge que inclou 2 curioses plantes repetides a cada una de les portes. Una d'elles seria el còlquic, de gran toxicitat, però molt utilitzada per combatre els dolors articulars i reumàtics. L'altra, tal vegada una rosa boscana, sempre florida i vigorosa. El 1459 apareix la primera referència documental d'aquesta família d'apotecaris de Solsona, antiga propietària de l'armari. La farmàcia Pallarès va estar activa fins a començaments del segle XX, quan en Tomàs Pallarès i Bonany en va ser l'últim apotecari.